Bé, no, el que queda molt matxacón és obrir tot el rato. Perquè aquí, bueno, omple massa, se sent molt... Sí, però si ho fas accentuat està guai. Accentuat molt, el que passa que obrint pensava que sonaria, però queda massa matxacón. Bé, amb aquesta cantata jo he participat, a part de com a guitarrista, com a productor. La feina del productor jo sempre la comparo una mica com la feina d'un cuiner, que es dedica a agafar, o sigui, a ell li donen una sèrie d'ingredients per fer un plat i la idea és anar proposant les diferents quantitats perquè el plat quedi arrodonit i tingui un sabor concret, no? En aquest cas els sabors serien els diferents instruments, els ingredients, i llavors jo decideixo en funció una miqueta de cada cançó o inclús consensuant-ho amb els músics cap a on ha de tirar l'estil o la referència total de la cançó. Sí, no. Si vols l'escoltem... Sí. Vols que doblem i i escoltem, vale. Sí, fes-n'hi una altra. La meva tasca com a productor amb aquest projecte es basa a agafar la matèria prima, que en aquest cas són les cançons originals composades pel grup Petaca, i intentar decidir, evidentment també parlant amb ells, quina instrumentació i quina quantitat o tipus d'instrumentació o tipus d'arranjament se poden fer perquè tot el conjunt de la cançó arribi a un objectiu concret. Ja, però què podem canviar alguna cosa? Voleu que canviem el... Digue'm. Per exemple, amb la cançó de Força, que inicialment era una cançó molt més lenta i amb una instrumentació més bàsica, vaig creure convenient introduir-li el ritme de funky per donar-li més força, perquè acompanyava també molt la temàtica de la cançó, que era una cançó que tenia com un caire una mica de reivindicació, no? I aquest tipus de decisions són les que normalment prenen o l'arreglista o en aquest cas el productor a la fase més propera abans de la gravació del disc. I podríem provar-ho amb xarles sense obrir? Doncs els canvis, que a vegades no tenen per què ser canvis, perquè moltes vegades si la matèria prima que et proposen ja està suficientment vestida, a vegades no sents la necessitat de fer canvis. Però sí que és cert que moltes vegades, influenciat molt pel teu bagatge musical o per la música que has escoltat, o en molts casos també influenciat per la temàtica o per la lletra o per la emoció que transmet aquella cançó a l'hora d'escoltar-la, no? I te pot portar a diferents terrenys, a diferents estils, i això és una visió molt subjectiva de la música, però intentes que dintre de la teva subjectivitat pugui quedar un producte que agradi a tothom. Doncs el tema amb el que potser estic més content del seu resultat és potser la primera, de Somni, perquè trobo que és com una declaració de principis i en molt poc temps reuneix totes les característiques del que crec que es vol transmetre amb aquest projecte tan bonic. De paisatges que ens mostren els seus tresors. Reviurant-los.